La Galeria Marlborough és una institució cultural que neix a Londres el 1946 i cobra prestigi durant els anys 50 per ser la primera galeria que mostra les obres expressionistes de pintors alemanys a la capital anglesa. Actualment es dedica a la compra i venda d'art antic i d'art dels segles XIX, XX i XXI, d'artistes provinents de tot el globus terrestre. La seu de Barcelona es va inaugurar el passat octubre de 2006 i l'equip d'Expo Art Barcelona va tenir l'oportunitat de parlar amb la seva actual directora, Violant Porcel. Som una galeria internacional, representem artistes d'aquí de fora, llavors el que fem a l'hora de seleccionar un artista és fer un seguiment durant un temps i la decisió final la pren el president que està a Nova York, el president de totes les seus, i a partir de llavors es comença a exposar regularment a l'artista, és a dir, normalment les relacions no són tan esporàdiques d'una exposició i prou, sinó que ja es fa un treball de representació més en profunditat i al llarg dels anys. Doncs n'hi ha 3 a Nova York, 2 a Londres, una a Barcelona i una a Madrid, i una altra a Santiago de Chile. Doncs amb criteri amb l'artista fem un treball en conjunt i es planteja una exposició normalment amb un tema i la selecció de peces es fa en comú i pensant en el projecte en concret i en el tema general de l'exposició. I sens dubte una galeria no se sustenta sense la compra d'obres d'art per part de la gent, però tot i així una galeria es munta per un interès en l'art i un interès en construir un espai on s'ofereixi cultura per la ciutat. Els artistes, quanta més promoció tinguin, doncs sens dubte millor, tant per ells com per la pròpia galeria. Jo penso que l'art sempre ha tingut més dificultat, sobretot el contemporani, més dificultat de recepció. És complicat que el públic general, que s'entén per públic general, vingui a les galeries. Normalment són gent que o són del sector o són col·leccionistes i bé, la feina és nostra, de les galeries, de saber comunicar millor que efectivament tenim exposicions gratuïtes i que som un agent cultural que oferim cultura de manera gratuïta i per tothom. Per tant, això és un problema, diríem, nostre, de no saber-ho comunicar bé.